Hola, molt bona vesprada. Si estem un dia més, quan arriba el test de magazine a Telesafor i el saludem, com és habitual, des de l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia. Des d'ací, una zona meravellosa per a disfrutar, per exemple, d'este temps de magazine, sempre ací, a Telesafor. I avui anem a parlar d'una cita que tenim totes i tots, una cita amb un caràcter solidari, cultural, perquè ve de la mà de teatre. I el lloc és el Teatre Serrano, este divendres a les 9 de la nit. Què passa? Es representa l'obra molt Soroll per res. I està preparat, organitzat, protagonitzat per la gent, la família de l'Escola Teatre Serrano. I volem saber un poc què ens espera per a este divendres, així, en la sala gran, en la sala del Teatre Serrano. I m'acompanya Ruth Balonés, que és la directora de l'Escola Teatre Serrano. Ruth, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, escolta, ja arriba, queden dos dies. Sí, per a la cita. Queda ja no res, estem superemocionats i amb moltes ganetes ja d'estrenar el treball de tot l'any i molt contents. I veniu així a fer una miqueta de gana per veure què és el que ens podem trobar. Molt soroll per res. Si es podies fer una sinopsis o el que pogués contar, quina història ens conta aquesta obra de teatre? Doncs és una versió que hem fet de l'obra original Mucho ruido y pocas nueces, de William Shakespeare, i aleshores, bueno, és una adaptació que hem fet adient als alumnes que teníem en guany en el segon curs de l'escola, i està enfocada un poc entre, és un poc, té un fons ahí de lluita de sexes, no? I és un poc el te quiero y te odio, i està, és una contigo comedia, però sin ti. Contigo però sin ti totalment, des del principi fins al final pràcticament. I aleshores, bueno, és una historieta que també té diverses trames, en plan de misteri, perquè hi ha com traïcions, o sigui, és tot com un ball així molt, molt elaborat de traïcions, d'amors, de desamors, de patiments, de locura, perquè hi ha personatges molt locos dintre d'aquesta obra. Divertida? Molt divertida, sí, és molt divertida, a més té un ritme molt trepidant també, que és el que ens agrada fer en l'escola, i els personatges se'ls han currat molt bé els alumnes en guany. Pues, perquè has vingut acompanyada per una xicoteta part d'alguns dels actors actrius que formen part d'aquesta obra de teatre. Si et sembla, ara parlem, perquè t'hem parlat també d'aquest caràcter solidari, perquè tot això ho feu a benefici del menjador social de Bunyoles Sense Fronteres, que també parlarem amb elles. Però si et sembla, anem a veure alguns dels actors actrius que formen part d'aquesta obra de teatre. Per exemple, així estan tots i totes. Vull que em digueu el vostre nom i quin personatge feu. Jo soy Darío i hago de Don Juan. Jo soc Xavi i fas de Boracchio i de Fra Francesc. Jo soy Dani i en la obra soy Conrad. I jo soc Àngela i fas de Cirereta i d'un mensajer. Jo soy Carmen i en la obra soy un mensajero i agras, foagras. Jo soc Arantxa i fas de Beatrice. Perfecte. Jo soy Yolanda i faig de Tanàsia. I jo soc Joan i faig el paper de Don Pedro. Pues són alguns dels actors actius que formen part d'aquesta obra de teatre que anem a veure un tros d'algun dels assajos. Però segur que Benedict estima Beatrice amb un amor tan gran? Això és el que em van dir el meu promès i el príncep. Però són ells que us han encarregat que lo diguésseu a Beatrice? Em van pregar que ho fera, però jo us vaig convèncer que si estima Benedicte l'obliguen a fer la guerra al seu desig. I que mai no digueré ni una paraula a Beatrice. Però i per què? Que pot ser el cavaller no mereix la fortuna d'un bon llit com el que un dia tindrà Beatrice? Déu de l'amor! Sé que es mereix tot el que mai es puga donar a un home. Però mai la natura havia fet el cor d'una dona amb un material tan orgullós com el de Beatrice. El desdeny i la burla cavalquen els seus ulls sense govern, menyspreant tot el que mirem. I té tan alta estima el seu enginy que per ella no hi ha res més. I no podrà estimar mai. De satisfeta que està de si mateixa. Jo penso igual que vos, senyora. Per tant, que cert, no aniria just bé que ell, saber a què ell l'estima, se burlaria molt. Jo no he vist mai un home per més intel·ligent, noble i ben dotat que siga, al que ella no li llegirà les lletres de l'inrevés. Si és de pell clara, dirà que es pareix a la seva germana. Si parla, dirà que és un bonitós inflat per tots els vents. I si calla, dirà que és un bloc de pedra que cabem pel moure. I així fan tots. Nega la veritat i la virtut el que la senzillesa i el valor mereixen. És cert, és que no estàs bé criticar tant. No, no, i ser tan estranya i oposada als costums, com és ella, no és gens recomanable. Però qui gosa dir-li res? Si li ho dic jo, riurà de mi fins la mort. I es burlarà de mi fins fondre-me l'aire. Val més que Benedicte, vaig a consumir-se entre els seus pits i es devore per dins. És un home millor que no un home capaç de burles. Però jo no ho diria per saber què respon. No, no, és millor anar a veure Benedicte i aconsellar-li que abandoni aquesta passió.
De fet, m'inventaré mentides pietoses, és el nom de la meva cosina. Però no li fes mal a que la vostra cosina, amb un enginy tan gran i excel·lent com tot el món diu que té, és impossible que pugui rebutjar un cavaller tan poc corrent com Benedicte. Si és que Aitana no hi ha cap més, deixant tapar el peu de la Clàudia. Ai, no s'enfade mi senyora si parle tal com pense. Però el senyor Benedicte, per figura i aspecte, valor i intel·ligència... I és el primer de tots a tota Itàlia. Sí, que té una fama excel·lent. Se la va guanyar a pols abans de tindre-la. I vos, senyora, quan us casen? Serà demà. Au, vine i t'ensenyaré els vestits i m'aconsellaràs. Quina nena se li fa per parar-me demà? Ai, segur que me la sento li cada paraula. L'hem atrapada, senyora. Sí, sí, és que l'amor és molt capritxós. Bueno, així estem, en família. Recordem, este pròxim divendres a les 9, molt soroll per res, amb esta gran família de l'Escola Teatre Serranuela. Acabem de veure, Ruth, un dels molts moments d'assajos que heu tingut. Sí. Després veurem més. Suposo que és un moment de diversió absoluta, encara que la gent s'ho agafa amb molta, molta responsabilitat, no? Sí, la veritat que sí, perquè, clar, o sea, dona molta responsabilitat tindre que actuar en la sala del Teatre Serrano, perquè sí. És una platea molt gran que impressiona, i aleshores el que intentem és que treballen molt per a aquest dia que tenen l'estrena, que està si no res, doncs que s'ho puguin disfrutar a tope i que s'ho passen pipa. I en comentaves que són alumnes de l'Escola Teatre Serrano, alguns dels cares ja en sonen, quan hem fet alguna visita al Teatre Serrano, els agrada, se ho passen bé i n'hi ha molt de potencial. Home, jo lo de que els agrada ho haurien de contestar ells, però vamos... Ara s'ho preguntaré. Jo faig tot el possible per a que sí, que s'ho passen bé i sobretot que facin molta pinya perquè és molt guai. Quan el grup està molt unit i van tots a una, a més es estableixen relacions superxules i, sí. I acabem pues, com el que dius tu, sent una família. Mm. Bueno, i ara el micro va passar per cadascun de vosaltres. Molt soroll per res. Tu per què aconsellaries a la gent que anara el pròxim divendres a veure esta obra? Perquè és una obra que pega molta volta a diferents trames. Pot tindre fins a moments còmics, moments tràgics, moments que no saps el que està passant, moments que dius a lo millor algú va caure fora de l'escenari, perquè sempre té aquests moments. L'escola sempre té aquest punt, que sempre acabem fent una obra de comèdia però tocant diferents pals. Sí. Arantxa, el que és el teatre, suposa que això, el que aporta, no es troba en cap altre lloc i en aquesta obra es disfruta bona cosa preparant, assajant, és dur, suposa, no? Com tot és. Sí, és dur perquè és una feina que és de 9 mesos i tots treballem moltíssim, però sí, sí que la recompensa, per supost, que es nota moltíssim i ja ho veureu d'ací 2 dies en l'escenari, però mereix la pena, per supost que sí, mereix la pena apuntar-se a l'escola, fer els 2 anys i culminar en una obra i conèixer a tota aquesta família sí. De teatreros. I suposa que també es treballa molt en el teatre, però també... Uno no puede evitar llevárselo el trabajo a casa, ¿no? Cuando se prepara el personaje, ¿se trabaja más horas en casa o en el escenario del teatro? Bueno, se trabaja en los dos lados. En casa, uno como loco, hablando ahí solo a veces con las paredes, pasando papel, los hijos que miran y el marido que y esta que habla sola, pero bueno, ensayando en casa como debe de ser, para que salga bien. I aquesta obra de teatre, no sé, estàs disfrutant-ho tu en el teu cas? No sé si, ja no me'n recordo, si tenies un personatge, tenies dos? Pues en tinc dos, Cirereta i el missatger. El missatger és curtet, però jo m'ho passo molt pipa en els dos. Sí. I si poguera entrar en tots els meus companys, també entraria. Perquè m'agrada en quantitat, és un veneno que tinc ja posat en vena, directe, i m'encanta. I aconsello a tots que vinguin, que vinguin a veure l'obra, sí, sí. Que van a divertir-se, però molt. Bueno, jo deia, tu és una de les cares que ja en sonen, aquella visita que vam fer en Serrano, con la de, també la teua, bueno, el teatre ja podien dir que és lo teu i que no te ho lleven, no? Hombre, yo disfruto mucho, la verdad. Disfruto mucho trabajando, pero bueno, sarna con gusto no pica y con esta gente, con este grupo de compañeros, con la directora, yo estoy encantado. I molt soroll per fer, per res, perdó, és una... No, jo no sé per què no miri la Xulla, hauria de mirar-la a tota hora, sempre que obri la boca. ¿Te gusta? ¿És una obra que te aporta? Sí, sí, és una obra muy divertida, una obra de enredo, con muchos puntos, como decía aquí mi compañero, sí. Muy distintos, pero que la gente va a disfrutar
y va a merecer mucho la pena. Así que yo invito a toda la gente que venga pasado mañana, que venga y que nos vean, que se lo van a pasar muy bien. En tu cas, Yolanda me llaman. En este caso, también tú en el teatro disfrutes, en la Escuela Teatro Serrano disfrutes, y en esta obra de teatro... Pues molt, para mí es una experiencia, porque yo mai pensaba que encaixaría en la interpretación y me ha sorprendido. Tengo una directora muy buena y unos compañeros estupendos, y la verdad es que ha trobat cosas en mí que ni sabía que estaban, y molt bé, molt bé. Escolta, Ruth, no los has pagado, ¿no? ¿Eh? No. No, es paguen muy mal, porque tiren a un mes pegándolos la vara moltíssim. Pero es broma, yo supongo que será una satisfacción como directora de la Escuela Teatre Serrano veure que disfruten, ¿no? Sobre todo eso, sí. Que disfruten, porque això el público ho arriba a rebre, a notar. Sí, yo siempre se lo digo, cuando mejor se pase vosotros, cuando hacen la obra, mejor se pasa al público. O sea, y si ir a hacer una obra para hacer la marcada o para hacerla no hacerla gust, es un càstig. Pero el que está mirando y para el que está fent también. Aleshores, y yo estoy muy orgullosa porque, pues, por ejemplo, Yolanda, y la verdad es que todos, el cambio a nivel personal que fan, gent com ella, que no ha vingut, y además ella la posa molt d'exemple, porque ella el primer any, al principi, el primer mes se'n volia anar perquè li feia mal la panxa i patia moltíssim. I bueno, i enguany, pues bueno, està fantàstica amb les seues companyes, perquè además tenen uns personatges super divertits. I per a mi, sempre se ho dic, és a dir, cadascú arriba fins on arriba, però ha d'arribar, ole. Sí. I aleshores, pues, jo és el que intente sempre, i quan la gent confia en mi i tira darrere, pues, passen coses meravelloses, perquè ella ni se ho esperava, i per a mi això és el regal més gran, de dir, sí. Gent que venia, que al principi tenia molt de reparo, a lo millor en estar fent aquestes coses, i després veure-les com han crescut i la confiança que han agafat, i tot el que descobreixen que poden fer, perquè ells són meravellosos, però moltes vegades és que no ho saben. Sí. Eso es que la faena está bien feta. Bueno, seguimos, porque es que den dos meses que he venido, actores, que estuvo así representando a toda la colla de la Escuela Teatre Serrano. Molt soroll per res. Ahora sí que ho ha dit bé, ¿veritat? Crec que sí. Bueno, no me recordes, tu personatge... Yo soy Xavi y yo faz de Boracchio y de Flare Francesc. Y en esta obra, ¿qué pots dir-me d'ella? ¿Qué t'ha sorprès? Anava a dir, has disfrutat, pero no, disfrutes d'aquesta obra? No. Jo fa 7 anys que vinc al teatre, obligat, amb mala gana, els companys no mereixen... Un poc masoca, no? T'agrada patir. No mereixen res, els companys... No, serio, ves perquè estàs a gust, ja està, t'ho passes molt bé, disfrutes, damunt pots fer teatre, que és una de les coses que més m'agrada, per tant, fantàstic. Encantat de la vida. Totalment. Bueno, y en tu caso también, no sé, coméntame de tu personaje. Antes me has dicho, pero desarrollame un poco más el personaje tuyo. Pues a ver, Don Juan... El malo, están diciendo por aquí. Sí, bueno, soy un poquito asqueroso. Mi personaje, el personaje. El personaje es como muy para adentro, muy para él, es muy raro, muy oscuro, por así decirlo. ¿Pero te sale bien el personaje? Yo creo que normal, bien. Y una cosa, pero en esta obra disfrutas, no sé, ¿te ha sorprendido? ¿Están diciendo que no? No, espera, creo. Disbe, porque es como es ella en la vida real. Sí. No, yo disfruto como el primer día que estuve con mi profesora y con los compañeros. ¿Vas a seguir? Sí, yo todos los días disfruto cada vez más y aprendo cosas de todos un poquito y me gusta mucho. Ajá. Y voy muy a gusto, y luego hay mucho trabajo por detrás, entonces es que la gente tiene que venir, porque llevamos todo el año trabajándolo para que vengan a disfrutar. Perfecto. Recordem, este próximo divendres, d'ací, no sé, dos días queden per a veure esta obra, pero anem a tornar a veure algun dels moments dels assajos. Era un cuncao, bona amiga. Me voy a tomar y me mochirás, amor. No, fins que no vinga un gener calorós. ¡S'acosta, don Pedro! Encantadora, señora Leonata. Venimos a buscar molestias. La práctica actual es evitarles y vos les aneu a buscar. A casa meua no hi entre molestias a la figura de la vostra Altesa. Acullo aquesta molestia de massa bona gana. I aquesta deu ser la vostra filla. Sí, això és el
que en ella sovint el seu pare. Ho preguntava, senyor, què vull de preguntar? No, senyor Benedicte, però és que en aquella època vos i vostra altesa només éreu uns nens. T'han donat una bona resposta, Benedicte. És ben cert que la dama s'assembla a son pare, que en pau descans. I també a sa mare. Estigueu contenta, senyora, perquè sou honorable com el vostre pare i bella com la vostra mare. Per molt honorable que hagi sigut son pare, no li agradaria passejar-se per Messina en el seu cap sobre els muscles, perquè bellesa, bellesa, no en tenia molta. Meravella, senyor Benedicte, que continuo parlant, si ningú us fa cas. Però si és la senyora Menyspreu, encara sou viva. És possible que el Menyspreu puga morir tenint davant d'una gàrgola del senyor Benedicte? La mateixa cortesia es tornaria Menyspreu, estant en la presència vostra. Doncs així la cortesia és una hipòcrita. De fet, totes les dames me estimen. Res de bo. I m'agradaria descobrir que no tinc el cor tan dur, que el senyor m'estime a cap. Quina felicitat més gran per a totes les dones. Si no se'ls volien importunades per un pretenent molt perniciós, gràcies a Déu i a la meva sanfreda, per ser com vos en aquesta matèria. M'estime més sentir un gos que llaga un gos que sentir que un home jura que m'estima. Que Déu us mantinguin aquesta disposició. Si algun cavaller s'estalviarà de vores en la cara rapada. Una rapada en la vostra cara, no la faria pitjor. Parleu repetint les paraules, com els lloro. Ai, un ocell en la meva llengua. És millor que una bèstia en la vostra, perquè les bèsties no parlen. M'agradaria que el meu cavall tinguera una llengua tan ràpida com la vostra, que no para mai. Però continueu, que vos escolte. Acabareu aturant el cavall i caiguen de terra. Us conec de temps. Això és tot, Leonata. Senyor Claudi, senyor Benedicte, la meva amiga Leonata us convida a tots. Crec que es quedarien com a mínim un mes, però buscarà la forma de retenir-nos un poc més. Si ho jureu, no ho cometreu per jurir. Permeteu que us doni la benvinguda, ja que us heu reconciliat amb el vostre germà i príncep us de tots, senyor Benedicte. Gràcies. Sóc un home de poques paraules, però gràcies. Passeu endavant, altesa. El braç, Leonata, sortirem junts. Benedicte, t'has fixat en la filla de la senyora Leonata? L'ha vista, però no m'ha fixat. No trobes que és una dama molt discreta? Em demanes com ha honrat la meva franca opinió? O vols que responga segons el meu costum d'enemic professional de les dones? No, per favor, contesta'm amb seny. Doncs mira, crec que és massa baixa per una alta lluança, massa morena per una clara lluança. Tot el que puc dir sobre ella és que si fos una altra la trobaria lletja. I sent qui és, no m'agrada. Pensa que estic de broma. No, et demane que em digues què opines, però sincerament. Què la vols comprar, que em demanes tantes referències? Tu creus que es podria comprar una joia així, ni per tot l'or del món? Clar que sí, un pedestal per guardar-la. Però a veure, parles seriosament. A veure, quin to he d'agafar per a cantar amb tu? Als meus ulls és la xica més bonica que hagi vist mai. I encara puc veure sense ulleres i no veig res del que tu dius. Però ahir tens a la seva cosina Beatrice. Si no fos perquè està posseïda per la fúria, la superaria en bellesa. Però no estaràs pensant en convertir-te en marit, sí o no? Encara que haguera jurat que no, no compliria el jurament. Si era volguera ser la meua dona! Fins a si hem arribat, que un home no pot portar un barret sense que em pensa que es tapa les banyes. No podré veure mai un solter de 60 anys. Au, vinga, si vols penjar-te una pedra al coll, endavant. Mira, per així dos pedres. Pues això és part de Molt soroll per res. Os esperamos a todos. No falteu. Disfrutareis. Vingau, perquè riureu molt. Este viernes todos al Teatro Serrano. Si no vienes te lo pierdes. Disfrutareu d'esta panda de bochos. El riure és de salut. Bueno, Ruth, la directora de l'Escola Teatre Serrano, ja han vist que així s'apunten a la festa com el que més disfrutant del teatre. Així és que este divendres a les 9 tenim aquesta cita obligada en el Teatre Serrano, en esta obra de teatre de caràcter solidària. No s'ho poden perdre, veritat? No, i a més que pensen que estan col·laborant amb una bona causa, a part de que se ho passaran pipa, la recompensa és per a Buñoleres Sense Fronteres, que fan una tasca importantíssima. Perfecte. Pues moltes gràcies, Ruth. Xis i xiques, moltíssimes gràcies. Mucha mierda, que se sol dir, per al pròxim divendres el Teatre Serrano. Val? Perfecte, gràcies. I es queda a parlar en Buñoleres Sense Fronteres. Estem ja en esta segona part, podríem dir, d'aquest temps de magazine així a Telesafor, perquè ja hem vist la part de l'activitat teatral que farà la seva aportació a aquest menjador social de Buñoleres Sense Fronteres. I volem recordar què és quan parlem del menjador social de Buñoleres Sense Fronteres. Les persones que s'acompanyen van a contar-nos tot al detall. Teresa Mas, molt bona vesprada, Teresa. Bona vesprada. Consuelo Vicens, Consuelo, molt bona vesprada. I també s'acompanya Olímpia Costas. Olímpia, molt bona vesprada. Bona vesprada.
Bunyoleres Sense Fronteres, el menjador social. Bueno, abans de res, ja hem vist un poc este convoc que hi ha per al pròxim dia 31, el pròxim divendres, al Teatre Serrano. Suposa que activitats com aquestes són més que ben rebudes per part vostra, no? Perquè contribuís a la vostra causa, sí. I tot és necessari. Diners, aquests diners que porten, que fan, mos es entreguen a nosaltres. Sí. Fa ja molt de temps que este teatre ve a ajudar-nos pel comedor, perquè mos fa falta moltíssimes coses. No sí. tenim de res, absolutament de res. Estem com mai en la vida hem estat, sense llet, sense res. Així no és, que facin. Per favor, ho demani a la gent que mos ajuden, igual com mos ajuden des del teatre, que mos ajuden la gent, perquè mos fa moltíssima falta. Perquè ara anirem un poc també al detall de la importància d'aquests aliments necessaris, perquè el que és el menjador social de Bunyoleres Sense Fronteres, estàvem comentant fa uns 12 anys, no?, que, sí, que porteu treballant. Que començar, sí. I com va sorgir, i quin és el vostre objectiu, per aquí treballeu? Com va sorgir, estàvem un dia fent bunyols en la placeta de l'Ajuntament. Estava la senyora Olímpia i jo, Reme, i una dona que li diuen Carmen, que està malalta ara i no puc vindre. I en Serra me va dir, el Sant Demà de Reis tinc que donar un mitjan. El padre Puig en Glòria Estiga, Reme, la senyora Olímpia, jo i Carmen fem mitjan per les cases. Sí. A continuació vam anar al local Faller del carrer Major i Passeig. Primer als Escaus, després al local Faller. I després a un local que ens van dir que anàrem. I després vam fer el comedor. Sí. I comentàveu, és molta la necessitat que teniu. La gent podria participar més. Sí, la gent pot participar. Feu una crida, aprofiteu ara. Ja. Mira, perquè antes teníem el que ens portaven la Unió Europea. De la Comunitat Europea ens portaven menjar, però ara ja no ens en donen. Ah. Perquè ells volien que el menjar el donàrem com sense cuinar. Sí. Entonces, com allí el cuinem, no mos van llevar. Clar, no participaven de la vostra causa. Mos van llevar. Mos en donaven, però ara ja no. Entonces, ara pues, mos fa falta pues, moltes coses que comprem, arròs, cigrons, oli, llet, de tot. Que comprem de les donacions que mos donen, però anem apretats. Mm-hmm. Són moltes les dones, les persones que esteu ahí convoyades en este menjador social? No, mira, són poquetes, gràcies al padre Miguel, que mos envia persones que estan fent labors socials, mos en envia. Però les que més són persones ja que mos en fem major, jo la primera. Va ella, va Tere, Olímpia ve menys, però també va ajudar més divendres, però jo sóc la que vaig tots els dies ara que tinc a la cuinera de baixa, de les 6:30 a les 2 de la vespre. Mm-hmm. I per això dic que ens fa falta moltíssimes coses. Ara no tinc de res, ni llepes xiques que se'n donem dues voltes per la setmana. Quan la cau se'n donem una volta al mes. Tots els dies fem menjars per 200 i 250 persones. Sí. I necessitem gent jove que s'apoya i que ens vingui a ajudar-nos. Ara a l'estiu, que no tenen classe i les xiquetes volen vindre, allí les agarrem. Però ens fa falta gent jove a que ens ajudi, a que porti el comedor avant. Li plegarà un moment que ens farem majors i un altre comedor no poden seguir-lo. Gent jove i amb ganes de treballar. De fer feina. Sí. Perquè, anava a comentar, suposo que serà un treball molt gratificant el que realitzeu, de veure que gràcies al vostre treball molta gent té cobertes necessitats tan bàsiques com és un got de llet, una galleta o un plat d'arròs, sí. Però també un poc la impotència de veure que no es pot fer més, no? Mira, puc dir les cases que ens donen? Sí. Mira, Mercadona ens ajuda una miqueta, Carrefour també, i el mercat i la Llosa també. Entonces ens donen molta verdura al mercat i es donen verdura, mira. Elles passen per una xica que està allí, passen per una xica i li donen verdura, li donen fruita i verdura. Després passen per la panaderia, li donen pa, li donen el menjar que li han fet i a banda li donen un poquet de dolç. Sí. I tenen pa dinar i sopar. I els divendres fem dos menjars i a banda es donen coses soles. El divendres fem dinar de divendres i dinar de dissabte. I a banda pel diumenge sempre es donem una cosa. Es donem, sí. Si tenim que ens ha donat la Unió Europea, no, com es diu, prevederos, es donem o lasanya o pollastres que ens envien. Tot això ho donem. Jo que sóc una que la que estic així, ja ho dic, que necessitem que ens ajudi la gent, que la gent de Gandia és molt solidària i sé que ens ajudaran i ens feia falta. Ens fa moltíssima falta que ens ajudin. Diners tinc igual, però per lo menys ajuda en menjar. Sí. En dulce sol, desde luego, també ens ajuda moltíssim. Cada mes o por ahí. Les panaderies. ¿Cuándo hace falta? Moltes panaderies ens donen. Ya más puedo ir, voy.
la furgona llena y a casa. La porta oberta. Sí, clar, però anem a recordar, bueno, sempre sí. Tindrem en ment este menjador social de Bunyoles Sense Fronteres, però hem de posar ja el punt final, recordar, animar a la gent, que tots els diners sí, que recaude... que també vinguin a comprar entrades, que en el comedor social venim entrades pel Teatro okay, Serrano. Okay. Allí en el comedor n'hi ha. Poden passar pel comedor i ne poden agarrar. Allí es poden comprar les entrades, allà anava aquestes entrades, sí. Que són a benefici que de quan més gent vinga, millor tindrem més diners traurem claro. Per poder comprar i per poder tindre llet i per poder tindre coses. Me recapta, quan i més gent vinga. I a més el que passa... volem és que vinga gent. I a més ho passarà bé en el teatre. Sí, m'han dit que és molt bonic i que ho fan molt bé. Perfecte. Doncs bé, pues, volem animar a la gent, volíem aprofitar este teatre solidari a benefici del menjador social. De... gràcies a aquestes persones que ens han... gràcies a d'elles podem tirar una miqueta més avant el del teatre. Però ben segur que no serà l'última. No, elles no se'n fan, l'any passat ja en van fer. Fan tots els anys. Perfecte. Moltes gràcies, Teresa, Consuelo, Olímpia, per estar amb nosaltres. Enhorabona. Gràcies a tu per atendre-nos. I enhorabona per la vostra tasca. Ja saben, totes i tots podem contribuir encara més a aquesta tasca que realitzen solidària des del menjador social de Bunyoles Sense Fronteres. La pròxima cita per a contribuir a aquesta tasca solidària este divendres, dia 31, ja saben, en el Teatre Serrano poden anar a disfrutar d'este teatre molt soroll per res, que està tot fet per l'Escola de Teatre del Teatre Serrano, d'ací de Gandia. Moltes gràcies, no obliden aquesta cita del pròxim dia 31, divendres. Gràcies per la seva atenció i ja saben que ens tornem a veure ací, en el magazín de Telesafor.